Smile and Learn. Hola un altre cop, amics de les mates. Avui sóc aquí perquè junts aprenguem a sumar fraccions que tinguin el mateix denominador. Us en recordeu de què és una fracció? Una fracció és un nombre que indica la divisió d'un nombre sencer a parts iguals. Recordem primer les parts d'una fracció. Aquest és el numerador i aquest número, el denominador. Avui anirem un pas més enllà. Aprendrem a sumar fraccions. Per sumar fraccions amb el mateix denominador, deixarem el mateix denominador i sumarem els numeradors. És molt senzill. Vegem-ho amb un exemple. Si tenim 2 vuitens més 3 vuitens, en el resultat deixem el mateix denominador, en aquest cas el número 8, i sumem els numeradors, és a dir, 2 més 3, que és 5, i en el resultat el posem com a numerador. El resultat serà 5 vuitens. Us atreviu amb un repte per practicar? Un planeta de l'univers de Smile and Learn, anomenat Smiliton, està dividit en 8 parts iguals. 2 vuitenes parts estan ocupades per extraterrestres simpàtics i les altres 3 vuitenes parts estan ocupades per extraterrestres rondinaires. Quina fracció de les parcel·les estan ocupades en total al planeta? Per trobar la solució haurem de fer una suma de les fraccions. 2 vuitens més 3 vuitens. Us en recordeu de com fer aquesta operació? Recordeu que al resultat hem de posar el mateix denominador, en aquest cas el 8. I ara, per calcular el numerador, sumem els numeradors. 2 més 3, que és igual a 5. El resultat serà que 5 vuitens de les parcel·les estan ocupades. M'ajudeu un altre cop a resoldre un altre dubte? El planeta veí, l'Erniton, està dividit en 5 parts iguals. Una cinquena de les parts estan ocupades per aigua groga, 3 cinquenes de les parts tenen aigua de color morat i una cinquena de les parts és terra volcànica. Quantes parts del planeta estan ocupades per aigua al planeta l'Erniton? Per trobar la solució haurem de fer una suma de les fraccions, 1 cinquè més 3 cinquens. Primer, en el resultat, col·loquem el mateix denominador i després sumem els numeradors, 1 més 3, que és igual a 4. El resultat serà que 4 cinquenes parts de les parcel·les del planeta l'Erniton estan ocupades per aigua. Gràcies per ajudar-me. Ara ja sabeu sumar fraccions amb el mateix denominador. A poc us esteu convertint en uns experts de les mates. Seguiu així. Ens veiem aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.